Bon dia. Esquerra Unida considerem que la pretensió del Partit Popular de reformar la llei electoral per a modificar la forma d'elecció dels regidors i regidores i dels alcaldes i alcaldesses dels ajuntaments és un atac descarat a la democràcia per tal de mantindre's al poder a tota costa. El Partit Popular, a més, està intentant enganyar a la ciutadania. Ells parlen d'elecció directa dels alcaldes, però la realitat de lo que estan plantejant és molt diferent, això que diuen ells, de l'elecció directa dels alcaldes. El que el PP planteja és canviar la llei electoral per a que un partit, ells, puga governar amb majoria absoluta en un ajuntament només en el 40% dels vots dels electors. Això és acabar amb la democràcia als ajuntaments, és falsejar la voluntat popular expressada en les urnes, és fer trampes, és burlar-se dels ciutadans i ciutadanes, perquè podria ocórrer molt fàcilment, si fan aquesta reforma de la llei, que qui representa el 40% dels que han votat tinga majoria absoluta i els que representen el 60% dels que han votat estiguen en minoria a un ajuntament. Això és el que vol fer el Partit Popular, una cosa completament inacceptable perquè és radicalment antidemocràtica. Però malgrat això, i que tots estem dient això que nosaltres acabem de plantejar, el Partit Popular vol fer aquesta reforma abusant de la seva majoria absoluta al Congrés dels Diputats, canviant la llei corrent, sense cap consens i a poquets mesos de les eleccions municipals. A ells és tot igual, els és igual ficar en perill d'una forma tan greu la democràcia dels ajuntaments, perquè l'únic que ells pretenen és continuar governant siga com siga. Ells saben perfectament que perdran la majoria absoluta dels vots en la majoria d'ajuntaments del nostre país i per això volen canviar la llei, per a mantindre's en la seva poltrona encara que siga en una minoria de vots. De fet, a l'Ajuntament de la Vall el Partit Popular ja ha rebutjat per 2 vegades les propostes que primer van presentar Esquerra Unida al mes de juliol i ara fa uns dies el Partit Socialista demanant que no se faci aquesta reforma. El Partit Popular de la Vall ha votat que no perquè sap que aquesta reforma és l'única possibilitat que té de conservar el govern en el poble de la Vall. I ells això és el que volen fer, coste el que coste. Falsegen la democràcia, els és igual a ells això. Des d'Esquerra Unida considerem que n'hi ha que continuar triant els ajuntaments tal com se trien actualment, elegint els regidors i després els regidors que elegisquen segons la majoria que hagi expressat la voluntat popular a l'alcalde o alcaldessa del poble. Considerem que és completament inacceptable pretendre atorgar la majoria absoluta a una coalició o a un partit polític que té només el 40% dels vots. Ens pareix que això és completament inacceptable. El que sí plantegem Esquerra Unida és que caldria fer una reforma de la llei electoral, la reforma que realment necessita la nostra societat. Reformar la llei electoral en el que fa referència a l'elecció dels parlaments autonòmics i del Congrés dels Diputats, perquè tal com està l'actual llei, tots els vots no valen igual. N'hi ha partits als que es costa 4 o 5 vegades menys vots un diputat que altres partits. No representa aquesta elecció tal conforme se fa avui la pluralitat que n'hi ha a la nostra societat, perquè afavoreix descaradament el bipartidisme. Esta és la reforma de la llei electoral que n'hi hauria que fer per a que tots els vots siguin iguals i el Congrés dels Diputats i els parlaments autonòmics representen realment i de forma proporcional el que han votat els ciutadans. Però aquesta reforma no la planteja el Partit Popular perquè no li convé als seus interessos de partit, com tampoc la va voler fer en el seu moment quan governava el Partit Socialista perquè tampoc interessava als seus interessos de partit. Tenim una llei electoral per al Congrés dels Diputats i per als parlaments autonòmics que afavoreix descaradament el bipartidisme. Per què no se planteja aquesta reforma? Per la mateixa raó que plantegen l'altra, perquè ells només miren el seu interès de partit, no el que necessita la societat. Els ciutadans i ciutadanes hem de ser plenament conscients de la gravetat que té el que està plantejant el Partit Popular en la reforma de la llei electoral per a l'elecció de regidors i alcaldes. És molt greu el que estan plantejant. No hem de deixar-nos enganyar i hem de reaccionar exigint que no se faci aquesta reforma que pretén el Partit Popular. I si la fan, tenim que deixar-los de votar ni un sol vot per a gent que falseja d'esta forma la democràcia, perquè qui fa això no mereix el vot de ningú que crega en la democràcia.